Encetam amb imatges d'avui de matí des de Vilafranca i com podeu veure, avui han tornat a repetir aquestes boires a punt de l'interior de Mallorca, boires que en algun cas han estat denses, però a mesura que ha anat sortint el sol i han calentit la superfície terrestre, aquestes s'han acabat per esvair. A més, avui hem vist en general bastantes més clarianes que aquests darrers dies, això sí, amb alguns intervals de núvol, sobretot cap a la banda del ponent i a mitjan de matí ja cap a punts de l'interior de cada una de les illes, i també amb alguns núvols alts que, com podeu veure, aniran augmentant avui cap vespre i són preludi d'un canvi de temps que tindrem durant el dia de demà. Un canvi de temps curt, breu, però que ens podria deixar qualque ruixat, preferentment cap al nord de Mallorca i cap a Menorca. Bon dia avui, jornada marcada per la tranquil·litat, un dissabte en general d'ambient assolellat, de predomini del sol, però també amb alguns intervals de núvols baixos que han fet acte de presència i amb aquestes boires a primera hora del dematí. Unes boires que es repeteixen amb unes temperatures mínimes que, novament, han estat relativament baixes, però això sí, pel que toca per aquesta època de l'any, ja veus, els termòmetres han quedat en torn als 8 graus cap a Ciutadella, a Sa Pobla aquests 6, a Palma, a l'aeroport 6 graus, o també 5, en aquest cas cap a Campos, a Salines, o en aquest cas cap al sector de les Pitiures, 7 graus a Sant Joan de Labritja, o 9 a Formentera. La temperatura a la Serra Tramuntana cap al sector de Santa Reia quedava en torn als 2 graus. A nit, les temperatures a les mínimes podrien pujar una miqueta amb el vent de sud-oest, però demà les màximes davallaran. Ara bé, van de veure aquesta previsió. Com sempre, fem una espipallada a les imatges que ens heu enviat durant el dia i començam amb aquesta boira que teníem a molt de punts de l'interior de Mallorca, de veïns des de Manacor, també des de Sant Macià, una boira densa. En algun cas, demà en podrien tenir una miqueta, però seria ja més poqueta cosa. I amb aquests núvols que teníem a la banda del ponent de Mallorca, que en algun moment ens han deixat un ambient una miqueta més grisenc, aquests núvols un poquet més desenvolupats, però a la banda del llevant, a primera hora, el cel ja el veig ben destapat en conjunt. Des de Menorca també teníem qualque interval de núvol baix, que a hores d'ara és una miqueta més present, una petita línia de convergència a punt de l'interior de l'illa. En aquest cas, des de Sant Josep de Sa Talaia, que a cada cop veiem una situació marítima també ben tranquil·la, i aquests intervals de núvols alts que aniran guanyant pas avui cap vespre fins a deixar un ambient un poquet més enterbolit. Ja veus, la situació des del sector de la Serra Tramuntana en el Galatzó. I d'aquestes imatges anem a veure com tenim la situació ara mateix, en aquest cas des de Menorca, feim els repàs des del Toro, veiem aquests núvols baixos que anunciàvem a punts de l'interior de Menorca, poqueta cosa, no ho deixaran precipitacions avui, la temperatura ara mateix en torna als 17 graus i aquí el vent hi bufa més agregat. Continuem el repàs, ho feim cap a Mallorca, en aquest cas cap al sector de Can Pastilla, amb alguns núvols alts que veiem a l'horitzó, que ja demà aniran augmentant a partir d'avui cap vespre. Al vespre podrien deixar ja un ambient un poc més enterbolit i són previs en aquesta línia de front. 18 graus ara mateix aquí i vent de llevant amb un 80% d'humitat, per tant, una humitat bastant elevada. Acabam el repàs i ho feim cap a Eivissa, mirant des del Puig de Sa Talaia a Eivissa Vila. Aquí també amb un ambient una miqueta variable, moltes estones de sol, alguns intervals de núvols baixos i també qualque nuvolatat. De fet, ja dèiem, aquests núvols alts són previs en aquesta línia de front que ens començarà a arribar a partir d'avui vespre i amb vistes a demà de matí ens deixarà un petit canvi de temps. La podeu veure ara mateix a punts de l'interior de la península Ibèrica, deixant algunes precipitacions aquí amb aquest ambient variable, però també amb moltes clarianes, moltes estones de sol, i en tocar la Mediterrània, pensant que aquesta línia de front ja serà molt poc atractiva, una coa que ens podria deixar qualque ruixadet al sector nord de cada una de les illes, sobretot a Mallorca i a Menorca. De fet, si veus la situació a través del mapa isobàric, podeu veure com en relació és relativament tranquil·la. Un ambient, un anticicló al sector de l'Atlàntic, també cap al continent europeu, i aquesta coa de front que ens podria travessar demà, però que en general no deixarà grans precipitacions ni tampoc un temporal de vent. Això sí, girarà cap a tramuntana. Dilluns, ambient molt més anticiclònic, en general quedarà marcat aquesta dorsal durant bona part de la setmana i això també farà que pugin les temperatures. Veurem què passa a partir de final de la setmana que ve. Novament, i per avui a la baixa, el que han d'anunciar és que tindrem certa tranquil·litat amb augment d'aquests núvols prims. Qualque núvolat baix encara al sector de Mallorca, aquest vent de component sud-oest, situació marítima tranquil·la, les temperatures no canviaran gaire, situació també molt semblant en aquest cas a Menorca, amb alguns núvols alts que aniran guanyant pas, com dèiem, i també en aquest cas cap a les Pitiuses, amb aquesta variabilitat al vent de llevant i amb una situació marcada per àrees de marejol, pel que fa a l'estat de la mà. Doncs bé, demà el que anunciem és el pas d'aquesta línia de front i ens deixarà dues parts ben diferenciades durant el dia. El dematí, amb un ambient més tapat,
ambient més grisenc, sobretot al sector de Mallorca i de Menorca, les Pitiuses també de pat a primera hora, però després anirà guanyant pas el sol durant el dematí. Les temperatures mínimes podrien pujar una miqueta amb aquest vent de component sud-est, les màximes pensant que davallaran perquè després girarà a component nord. Això també farà que la situació marítima s'alteri una miqueta. A Mallorca també ambient grisenc durant bona part del dematí, no descartant qualque plogim amb el nord de Mallorca, en aquest cas també cap a la banda del ponent de la Serra Tramuntana, amb el vent de component nord, les màximes entorn als 16-17 graus podrien davallar una miqueta i també una situació semblant de cel més tapat cap al sector de Menorca. Això sí, ja dèiem, serà durant el dematí, perquè a partir del capvespre veurem moltes més estones de sol, sobretot cap al sector de les Pitiuses, amb un ambient molt més assolellat, qualque cop moderat de vent de component nord en aquest indret, àrees de maró en alguns rodals, i també a Mallorca, amb aquesta variabilitat, sobretot cap al sud, moltes més clarianes, però pensant que cap al nord es podria produir qualque ruixat, sobretot a partir de migdia i durant les darreres hores del dia. Serien fenòmens localitzats, puntualment moderats, i no descartam durant el vespre qualque tempesta marítima que pugui arribar a tocar terra. Situació també semblant, en aquest cas, a Menorca, en qualque ruixat, però també amb més clarianes. La situació marítima, com veus, marcada per aquest vent de tramuntana, no serà una tramuntanada, és un vent en general fluix, de força 2 a 4, qualque redol de maró, la mà un poc més alterada que aquest darrers dies, zones que puntualment poden arribar al metre d'altura, i pel que fa a la setmana que ve, doncs bé, dilluns torna l'anticicló, ambient molt més tranquil, les temperatures màximes tornaran a pujar amb alguns intervals de núvols alts que aniran repetint durant bona part de la setmana, amb algunes boires però amb moltes estones de sol, i unes temperatures que pujaran. Ara bé, pujaran fins a dijous. Després veurem què passa divendres, el dia de Nadal, i també el dia de la segona festa, perquè pareix que davallaran notablement. Nosaltres, de moment, aquí deixem, que acabeu de passar un molt bon cap vespre.